fet, el que ens diu l'arxiver municipal és que la palmera va ser plantada a finals del segle XIX, o sigui que estaríem parlant d'una palmera que potser tindria entre 120 i 130 anys. De fet, fa anys que patim pel moviment que té i pel pes que té la part de dalt, sobretot, no? I el que ens havien dit els tècnics és que sobretot la palmera havia de tenir una certa oscil·lació quan fa vent, però que sobretot el que havíem de fer era podar-la cada any quan toca, que normalment les palmeres es poden en aquesta època, el mes de gener. De fet, la previsió municipal era podar-la l'última setmana de gener. Per què? Perquè quan es poden, la buides i per tant li treus pes de la part de dalt. I el que li ha passat és això, que s'ha partit gairebé per la part de dalt i ha caigut pel seu propi pes. Per sort, no ha passat cap, no hem de lamentar cap desgràcia personal, només material. Perquè ha caigut a la plaça. Ha caigut a la plaça, l'únic que ha agafat és una mica el fanal de la façana de la rectoria i els vehicles que hi havia a sota. I una moto o dues motos? Dues motos i un cop amb un cotxe, en principi no hem de lamentar res més. I una de les motos? I una de les motos era la meva, però bueno, què hi farem?